Aquesta foto és quasi de les últimes. Estic tot un dia amb el Ricard, el senyor que li està donant una mica d'herba al cavall, i el cavall es diu Negre, i és un pagès de Sant Pere de Ribes i que torna a treballar al camp amb el que diuen tracció animal. El Ricard i el Negre estan aprenent, jo crec, un de l'altre. El Ricard intenta ensenyar-li com es fa tot, i el Negre, doncs jo crec que està guanyant-se el Ricard, no? Que al final veus que també hi ha una mica d'efectivitat, i hi ha una història que amb un tractor i un senyor, una senyora, doncs no es pot arribar. És un cant a tornar a la terra, a fer-ho d'una altra manera i intentar que això no desapareixi, no se'n vagi amb una altra cosa. Per mi la foto també és el vincle de l'home a la natura, i també jo volia, amb aquesta sèrie, les 12 fotos, donar la idea o dir-vos a tots que això s'acaba, això s'acaba, i si no fem alguna cosa entre tots, això s'acabarà i comprarem tot, no sabrem d'on vindrà, i comprarem, anirem al súper i comprarem un tomàquet i no sabrem si és d'aquí, d'allà o no sé on.